Hola amics, què tal, com esteu? Vaja, ara sembla que ho he de tornar a gravar. Estava gravant un vídeo i es veu que realment no l'estava gravant i he de tornar a començar. Però vaja, què hi farem? Deia que bé, estic aquí en aquest estiu de 2018 passant aquesta calor impressionant. Ja ho sabeu, els que viviu a Catalunya, que ha fet una calor impressionant aquest estiu. Per sort ja ha passat l'onada de calor forta. I bé, ara fa calor però no tant, per sort. Si sentiu un sorollet és perquè hi ha l'aire condicionat al cotxe. No us preocupeu, no passa res, no és cap tornado ni res. I bé, aquí ha passat molta calor, ara vaig de camí al gimnàs. I demà és el meu aniversari, espero tenir molts regals. És broma, no en tindré cap, però vaja, quedaré amb amics, intentaré passar-ho bé. I per què faig aquest vídeo? Perquè ja feia dies que volia fer algun vídeo, ja ho trobava a faltar, i ara estic molt motivat per fer aquest. Per què? Perquè vaig passar aquest cap de setmana a Andorra i ho vaig passar molt bé. Vaig anar amb una parella d'amics meus, ho vaig passar molt bé. I vull fer aquest vídeo perquè Andorra em va semblar un paradís. I ara explicaré per què. Feia temps que no hi anava, feia molts anys, potser més de 10, i ha estat com un redescobriment. I m'ha semblat un paradís per diverses coses. Primera, perquè és un lloc, ja ho sabeu, els que hi heu anat, és un lloc preciós. La ciutat d'Andorra la Vella, enmig d'uns paisatges impressionants a la muntanya. És una ciutat molt neta, molt organitzada, amb unes tendes molt boniques, amb unes bones rebaixes. Tota la ciutat, doncs, t'hi trobes gent passejant, gent amb molta classe, gent ben vestida, ben arreglada. No veus vulgaritat, no veus gent vulgar, no veus coses de mal gust. Vaja, per mi un paradís, pràcticament, no? O sigui, em van venir ganes d'anar-hi a viure. Però sobretot em va semblar un paradís per un tema molt concret, i és pel tema de la llengua catalana. M'explico. Aquí a Catalunya, tot i que el català també és llengua oficial, òbviament, només faltaria, però és que, o sigui, tu vas pel carrer, excepte per Nadal, quan posen les Nadales al carrer per ambientar una miqueta, tu a Catalunya no veus mai enlloc música en català, mai. Sí que hi ha cartells, els rètols en català, tot això, no? Això està molt bé. Te tenen en català a molts llocs, no a tots, però en molts. Però el que és música en català no la trobes a cap bar, a cap discoteca, a centres comercials tipus botigues de roba, ja ni somiar-ho, ni supermercats, enlloc. No trobes mai música en català, a no ser a concerts així en plan de música folclòrica o rock català, amb un públic molt específic, que sol ser un públic bastant cumba, però així, de manera generalitzada i pel gran gruix de la població, no trobes música en català. En canvi, a Andorra vas pel carrer i va sonant en uns megàfons que posen al carrer, va sonant música dels anys 80, com Phil Collins, sona música jazz i sona rock català. Rock català, em vaig quedar però flipat, o sigui, una cosa que dic, però què és això? I els locals, botigues de roba, botigues tipus Desigual, etc., i et posen rock català. O sigui, em vaig quedar però collonit. O sigui, allò per la llengua catalana és el puto paradís. Que dius, què passa aquí? I clar, i això et fa reflexionar, no? I aquest viatge em va servir per adonar-me de com estem degarrolitzats i castellanitzats a Catalunya. A Catalunya, a la major part ja no al carrer, a la major part de locals, de botigues, bars, etc., només et trobes música en castellà, dels grans èxits comercials de torn, de tipus, jo què sé, ara no se m'acudeixen noms perquè tampoc m'hi fixo, però com a Pablo Alborán i tota aquesta penya, no? O música espanyola en castellà, òbviament, o música llatina, en plan reggaeton, i aquestes parides, no? Que, a veure, no és que estigui en contra, no? El reggaeton, salsa i tot això en castellà,
que està bé, no? Té el seu públic, compleix la seva funció social i musical, bé, no? Però és que, com pot ser que a Catalunya, que és la terra de la llengua catalana, i que no trobis música en català enlloc? I la gent tampoc ho reclama, o sigui, jo no veig enlloc ni a Facebook ni a cap xarxa social que la gent es queixi d'això, o sigui, ja ho tenim tan normalitzat que ja ni ens sorprèn, no? Ningú se sorprèn i ningú es queixa ni es revela perquè no soni música en català enlloc, perquè ja ho tenim totalment assumit. Amb el cinema encara ens queixem una miqueta i hem anat lluitant per tenir quotes de cinema en català, però és que no sé què passa amb la música, que ningú troba a faltar la música en català. I és que ja no és una qüestió d'independentisme, ni tan sols de catalanisme, no és ja això. És una qüestió ja de sentit comú i de gust per la cultura. Encara que siguis del PP o de Ciutadans i castellanoparlant, t'hauria d'indignar que a Catalunya no se sentís almenys una part, una quota de música en català. T'hauria d'indignar. Si ets una persona mínimament interessada per la cultura i per la música, t'hauria d'indignar i sorprendre que no sonés música en català a Catalunya, als establiments i als llocs. O sigui, és que és una cosa, ja no és ni catalanisme ni independentisme, és una cosa de sentit comú i de cultura. Per tant, jo espero que aquest vídeo, per qui ho vegi, que us faci reflexionar, que us faci pensar i adonar-nos que realment estem totalment castellanitzats, garrolitzats i de tot, no? I llatinitzats i bueno, o sigui que d'aquí hem de fer un cop de cap i dir, a veure, que està molt bé, no?, tota aquesta música d'altres cultures, no hi estic en contra, que quedi clar. Està molt bé, hi ha coses que a mi m'agraden molt, però almenys que tinguem una quota, no?, uns mínims de que soni música en català a la nostra terra, que és la nostra música. I bé, aquí ho deixo, espero que aquest vídeo, doncs ja dic, no em vull ficar, no va en contra de ningú, és una reflexió que jo faig de cara, doncs, a potenciar el que és nostre, no? I bé, doncs això és tot el que volia dir. Repeteixo, espero que us faci pensar en el tema, que hi penseu, que hi reflexioneu i a veure si entre tots hi fem alguna cosa. D'acord? Bé, doncs gràcies per la vostra atenció i fins aviat. Adeu.